col·locar-se. I recordarem que com a preparació o com a antecedents d'aquesta torre de nou. Però Xavi, ara veiem com han entrat els segons. Entra l'agulla del segon. Una agulla només. Una única agulla, exacte, com marca, que... com marca el... Hi ha colles que la torre de nou la, colla la vella. Fan amb dues, exacte. La I colla la colla vella. Joves també últimament. La colla joves de Valls. L'últim intent ho van fer amb dues agulles, segur? Sí, ja des de l'intent de Vilarrodona de l'any 94, que la colla joves de Valls també col·loca dues agulles. El folre d'aquesta torre de nou en folre i això a vegades depèn molt també de la llargada de braços dels segons, perquè pot haver-hi colles que els hi quedi excessivament obert, que per dalt no es pugui tancar. En fi, és tota una complexitat tècnica, però els Castells de Vilafranca en aquest cas, en el seu cas, vaja, doncs resolen col·locant-hi només una agulla. S'ha format ja el nucli del que és el folre de la torre. Sí, dèiem, Joan, que com antecedents d'aquest intent de torre de nou en folre i manilles, els Castellers de Vilafranca han descarregat enguany ja 10 torres de 8 en folre, i d'aquestes 10, dues, la de Llorenç del Penedès i la de l'Arbós. Diumenge passat es van fer amb només 18 castellers al folre. Evidentment, aquests 18 castellers eren clarament una prova de les manilles que veurem avui en aquesta torre de nou. Terços col·locats. I ja comencen a pujar els primers membres de les manilles, concretament els cordons i les crosses. És espectacular, eh? La sí, torre sí, sí. És el muntatge castell. És digne de veure. Només s'ha descarregat en dues ocasions, això ja mostra l'extrema dificultat d'aquest castell. I a més amb una estructura de torre, la qual cosa li confereix una sensibilitat màxima, vull dir, a la mínima la torre no es pot defensar, a la mínima cau. És que a més ja, Joan, s'aprecia perfectament el balanceig ja del folre i les manilles, balanceig absolutament normal per el que deies tu a la qüestió de l'estabilitat. Es demana silenci a la plaça, s'haurà de veure com poden respondre els castells de Vilafranca després d'aquesta hora i mitja de trencament del ritme i de tot que ha provocat el ruixat que ha caigut per Sant Fèlix. El silenci és absolut. Silenci sepulcral, sí, sí. El Lluís Esclassans i el Gatsby, la veu de Melilla de fons. Els quins, Gatsby i Lluís Esclassans, que validen l'intent. Va de torre de nou en folre i manilles, Castellers de Vilafranca. Els sisens de la torre ja col·locats. Els dosos que mica en mica van fent la seva pujada. Treballant aquí les manilles. Les manilles han de treballar moltíssim. Sí, sí, sí. Vinga, un dos que s'incorpora. Ajuda l'altre, dosos col·locats. Es demana molt de silenci, les manilles estan treballant moltíssim. Els quarts també estan aquí defensant aferrissadament el castell. Ara hi ha hagut un... Acotxador col·locat. Vinga, vinga. Ai. L'enxaneta posa un peu. Carregada. Torre de l'home forra i manilles carregada dels castells de Vilafranca. Ai. I ara cau. Bé, l'han carregat. Els castellers de Vilafranca acaben de carregar la torre de nou amb folre i manilles. És la primera vegada que només la carreguen, entre cometes aquest només, lògicament, la seva història. Recordem, la van descarregar la Diada de Sant Fèlix de l'any passat. Però s'ha de celebrar com un gran èxit, com un gran triomf. I tant. Ha arribat un moment en què l'exigència és tan alta que tot es vol descarregar, però s'ha de celebrar moltíssim aquest èxit rotund. Sí. De torre de nou en folre i manilles, valorant tot el que significa. Primer ja d'entrada, carregar la torre de nou en folre i manilles ja és una cosa a l'abast de molt poquets. No, és un èxit rotund. Ja és un èxit, però a més fer-ho en aquestes condicions. I ara l'ovació de la plaça. I atenció, perquè no se'ns ha d'escapar un detall, i és que amb aquesta consecució els castellers de Vilafranca, diguem-ne, que d'alguna manera encapçalen el rànquing pel que fa a la torre de nou en folre i manilles. Per què? És l'única colla que l'ha descarregat i l'ha carregat a més un cop. La colla vella de Valls l'ha descarregat una vegada
i tant Minyons com les joves, només, entre cometes, repetim aquest només, l'han aconseguit carregar. Per tant, encapçalen, podríem dir, l'estadística, o el palmarès pel que fa a la Torre de Nou, els castellers de Vilafranca, amb aquest aconseguiment d'avui.